Per acabar, un últim minut, ja amb aquest ja acabem, ja és l'últim, de conclusions i demanda de vot. És el moment que us dirigiu al final a la ciutadania, que és la que ha omplert aquesta sala. Torno a repetir, reitero els agraïments, doneu vots a la veritat. Començarem a veure qui li toqui ara, conclusions i demanda de vots. Llàtzer. Sí, torno a començar jo. Correcte, tens un minut. Molt bé, doncs ràpidament, conclusions pel que he vist i sobretot en aquesta darrera part, totes les forces polítiques que som aquí coincidim en molts aspectes, el qual em fa pressuposar un cert optimisme. Si en els aspectes fonamentals tenim punts de coincidència, això és bo i crec que ens afavoris a tots. Finalment, demanar el vot. Hem estat 4 anys durs, intensos, amb greus dificultats econòmiques, amb una caiguda d'import pressupostari que podríem dir que era estratosfèrica, però en cap moment penso que el grup que hem governat no hem descuidat aspectes per nosaltres fonamentals com ha estat la relació amb la gent, amb les entitats, amb les associacions. Hem cuidat, crec que moltíssim. Durant tota l'estona s'ha estat dubtant de la transparència de l'Ajuntament i la major part dels que sou aquí, quan heu necessitat informació i fins i tot en expedients complicats, l'han obtingut i en podeu donar testimoni. Per tant, amb la mateixa il·lusió que hem procurat endreçar l'Ajuntament, encarem i demanem el suport de tothom pels propers 4 anys en els que esperem que la situació econòmica sigui lleugerament millor que la que hem tingut fins ara. Moltes gràcies, Llàtzer. Antonio, continuem. Bé, jo el que vull demanar simplement és que si ens doneu la vostra voluntat de vot, nosaltres treballarem per la gent i intentarem que no hi hagi cap tipus, en aquest cas, de discriminació i diferència. I sobretot treballarem per assolir uns punts que cada vegada més són més grans a la nostra societat, que és la diferència que existeix aquí, inclús al nostre municipi, amb moltíssimes famílies, i el que voldríem és que des de l'Ajuntament es treballés per ajudar a tothom a que no quedi discriminat, i en aquest aspecte us demanem que sigueu conscients i voteu per la candidatura de Progrés. Moltes gràcies, Antonio. Seguim. Lluís Joan Gran, Esquerra Republicana, un minut. Merci. Bé, nosaltres, a part que jo coneixo una mica més, però som una gent amb una llista d'idees noves, gent com tots, suposo, que nosaltres també. I clar, ens fa il·lusió, i a us fa il·lusió molt l'intervenir de l'Ajuntament, inclús per l'últim al principi he fet una nota que havien treballat molt per fer la presentació electoral que no ha pogut ser, o sigui, el qual diguem un interès. Aportem, les llistes del país les coneixem tots són bons i són res, o sigui, som els que som, i punt, no? Però intentes aportar, en aquest cas, si aporto experiència, està massa perquè hem de ser la gent jove que tinguin davant. I dintre nosaltres som una mica la gent, dintre quasi tots el món empresarial, el món de gestió és complicat el món empresarial. I clar, quan parlem de les escombraries o parlo de taxes, parlo amb números, l'obsessió dels números que surten, no? A vegades diu una mica això, que és una mica. Aleshores, mira, farem d'una manera diferent. Sí, ja per acabar la nota que m'has deixat aquí. Hi ha una cosa que no hauríem de perdre mai, que és la llibertat de votar el qui vulguem i com vulguem. Massa freqüentment s'utilitza o s'hi fa certes decisions que no haurien de ser. Per tant, si vosaltres voteu amb llibertat, hi ha un coneixement. Mira, nosaltres hi estem perquè ens voteu. Si ho creu, feu, o si no, teniu més oferta. Continuem amb el Baldo Ferrer de la CUP. Endavant. Bé, nosaltres no us demanarem el vot perquè pensem que seria molt agosarat amb el que heu escoltat avui aquí que ens votéssiu. El que sí que us emplacem és que vingueu el diumenge a les 6 de la tarda a escoltar les propostes de la nostra candidatura de manera extensa i que llavors amb un criteri més ampli tingueu més capacitat de decisió. Dit això, nosaltres no treballarem per la gent, com deia l'Antonio, perquè nosaltres pensem que som la gent els que hem de treballar pel consistori. I nosaltres no som gent amb idees noves, com deia el Joan, sinó som el jovent que ha nascut amb aquelles velles idees que mai hem aconseguit. Som somiadors
que vam veure amb el seu dia de persones com l'Ovidi Montllor, i som els que pensem que el canvi és possible, els que pensem que una nova societat és possible i els que pensem que si tots i totes ens posem a treballar, ara és l'hora de la gent, ens podem empoderar, és l'hora que ens governem totes i tots. Gràcies, Pablo. Acabarem amb el municipi, com vulguis. Gràcies. Res, només dir-vos que el que creiem és que és important que tothom vagi a votar el dia 24. Creiem que és una de les poques accions democràtiques que encara podem fer i creiem que val la pena aprofitar-la. Opcions no en falten, i menys aquest any. Creiem que hi ha prou opcions i que tothom s'hi pot sentir representat i sobretot que ningú vagi a votar amb por perquè el vot és lliure i secret. Som una opció diferent a la qual atorguem participació al poble i creiem que podem atorgar una gestió amb eficiència i transparència. Moltes gràcies per venir a tots. Ho deixaríem aquí, ens sap greu no poder obrir un torn de preguntes, ens hagués agradat, està bé el guió, però entenc que portem gairebé una hora i 3 quarts aquí i que hauríem de retirar. Per la part que em toca, en nom del diari Pallars Digital, tornar-vos a agrair la presència aquí avui i emplaçar-vos el dia 24 a votar. Jo crec que és necessari el vostre vot i la vostra participació. Moltes gràcies.